La Fundació Mercè Rodoreda, que m'honoro en presidir, es nodreix amb els drets de l'autora. Entre les seves finalitats, la Fundació té la de concedir un premi anual per a treballs d'investigació i uns ajuts sobre la narrativa catalana del segle XX. A més, custodia els documents de l'arxiu personal de Mercè Rodoreda i la biblioteca, integrada per l'obra de l'escriptora, les traduccions i els estudis i treballs que es fan sobre Rodoreda i la seva obra, i una part de la biblioteca personal de l'escriptora. També edita dues col·leccions de publicacions. Una altra de les finalitats de la Fundació és organitzar activitats relacionades amb la divulgació de l'obra de l'escriptora i, en general, de la literatura catalana del segle XX. Ha estat un equilibri, no?, difícil entre aquest adreçar-nos a un públic general per fer-los ganes de llegir la novel·la i d'aquí que hi hagi tres cadires, aquesta va ser una idea de les dissenyadores, ho he d'admetre, no va ser meva, i la vam trobar fantàstica, tres cadires que estan molt d'acord amb l'estètica rodoradiana en general i de l'exposició en particular per seure i llegir. T'adones que el que compta és que les criatures llegeixin d'alguna manera, no? Perquè ells seran els futurs lectors. I per tant la meva proposta va ser organitzem alguna cosa perquè des dels centres de secundària llegeixin aquesta obra, però en puguin fer alguna mena de producte que connecti amb la vida dels estudiants d'avui, amb els seus interessos i amb les seves necessitats. I per tant vam proposar que llegissin la novel·la, però sobretot en fessin alguna cosa vinculada a les noves tecnologies. I la Rodoreda sí que et troba sempre que és tal i com ella es definia, no? Diu, tinc un caràcter bastant dolent. Diu, generalment, quan sembla que estic contenta, estic d'un humor de mil dimonis. I al revés. Soc quieta i violenta, apassionada i serena, innocent i complicada. Per això hi ha gent que no es cansa de veure'm i gent que no em pot aguantar ni 5 minuts. Una mica aquesta vegada et trobes que la rebuda de l'obra de la Rodoreda, sobretot per la seva potser crueltat, segons, no? L'home, per exemple, per què ens ha de descriure aquella gata que mor gatinant, no?, contínuament, aquesta primera frase de l'amor em fa fàstic. Doncs és una obra que provoca aquest sentiment, no? Hi ha gent que els agrada molt, hi ha gent que els encongeix el cor i la troben excessivament dura o excessivament trista, no? O que potser voldrien llegir novel·les, doncs, que acabessin bé o que fossin... Doncs la Rodoreda no és així, és contundent i en el fons ens mostra també la vida tal i com és, no? Que evidentment no tot són flors i violes.